Bueno, benvinguts tots i totes. Com vos ha explicat Amparo, això va ser un cafè d'antropologia un poc estrany al que estem habituats normalment des de l'AVA i des de la biblioteca. Normalment fem un altre espai, en unes altres condicions, més properes i més familiars. Tenim un cafè, tenim pastetes, avui doncs, tenim mascaretes i tenim distància. La idea d'esta xerrada no és sentar càtedra ni fer-vos ningun discurs, crec que per part de ningú dels quatre que estem ací, sinó simplement és que tant des del museu com des de gent de l'antropologia que està ara treballant en l'AVA, tenim ganes de conèixer o d'apropar-nos més a allò que en un moment donat es va dir l'antropologia rural. Hem convidat a aquestes persones específicament, primera, perquè volem conèixer des d'on ells treballen, viuen i parlen de lo rural, a més per la manera en què se relacionen en les xarxes socials i que fan d'altaveu d'una altra manera de veure este àmbit. I per allò que vos dia des de la vostra posició, com vegeu aquesta etiqueta de, jo no sé si des del que és el treballar allí o a la gent que ho veu des de fora, les etiquetes aquestes de rural, neorural, vosaltres això vos afecta d'alguna manera? Bueno, jo penso que la etiqueta rural no té sentit per si sola, a no ser que la confrontes en un altre terme, no? Però per si sola com a definició és tan àmplia que és inabastable, no? Perquè com definir ser rural? O sigui, què és rural exactament? Com qualifiques un municipi de rural? Pel número d'habitants? Per la manera de viure? Per a què es dedica la gent? No? Quina és la feina? Pot ser rural si no tens una feina relacionada amb el sector primari? O sigui, necessàriament el qualificatiu rural ha d'anar sempre lligat al sector primari o no? Deixes de ser rural en el moment en què el teu poble té més de 1.000 habitants? Hi ha moltes coses, no? Aleshores, té molt més sentit el terme rural des del moment en què es confronta d'alguna manera el terme urbà, no? Ahí sí que ja ens queda tots molt més clar a què ens estem referint, però per si soles és complicat de definir. Sí, de fet, se partix a vegades d'una base de que rural són les persones que fan un treball específic, a un lloc específic. I a veure, al meu poble o al poble d'ells, a un municipi de 700-800 habitants, avui en dia se pot fer qualsevol feina. De fet, la majoria no treballa en el sector primari, treballa en altres sectors, o se'n van a treballar a 20 quilòmetres, se'n van a treballar a 40 quilòmetres, i després també els que venen a viure a un poble, doncs ho diuen neorurals, però potser aquestes persones tornen perquè se n'han anat a estudiar i a formar-se, que això és el que se tindria que potenciar, és que la gent se forma perquè quan torno al seu poble pugui amortitzar la societat els diners que s'han invertit en aquesta persona que s'ha format. No té per què treballar a un sector específic que normalment s'encasilla en l'agricultura o la ramaderia. Llavors, a vegades, traiem etiquetes de coses que jo no li veig de sentit. La gent que vivim allí som igual que els que viuen a un altre lloc. El que canvia un poc és la societat, la manera de relacionar-se, però tampoc hi ha tanta diferència. Jo no pertany al món rural, però sí que estem intentant connectar el que són les ciutats, o la ciutat de València en aquest cas, en l'ordre, en el món rural. O en el món, però no rural, clar, és que és el que estem parlant. Rural no és el món productiu a soles del sector primari, o sigui, vull dir. Però sí que pensem que des de la ciutat hem de tindre com un diàleg respecte al món rural per a poder entendre'ns, o sigui, perquè vull dir que és important aquesta confrontació, perquè són mons molt diferents i molt pareguts a la vegada, perquè ara ja en tota la tecnologia i tot això estem parlant de lo mateix, estem vivint lo mateix, i sí que és important, però sí que alhora són molt diferents i ens vegem com diferents, i és important aquesta connexió i aquest diàleg de tu a tu, perquè moltes vegades la nostra societat és urbanocentrista, o sigui, totalment, no?
i n'hi ha que ficar el foco en altre lloc també per conèixer-lo. Negocis que funcionen mínimament del sector primari, o de la part d'agricultura sobretot, és el que es ven directament els seus productes, perquè l'altre és una ruïna. Perquè a més és una ruïna perquè el llaurador no se queixa, perquè li paguen a 10 cèntims, doncs bé, l'any que ve te'l paguen a 8, bé. No hi ha tampoc una reivindicació d'això, s'ha de canviar el model, perquè al final si el sector sencer se reivindica davant de les administracions de que un altre model és possible, però si tu te van matxacant i ho aguantes tot, doncs l'administració tampoc te farà cap cas al final. I això no és un problema només que afecta a les àrees rurals, vull dir que això afecta al funcionament de l'agricultura a nivell europeu sobretot. De totes maneres, tampoc m'agradaria que paregués que al món rural només se pugui treballar al sector agrari o al sector primari, perquè ho estem centralitzant molt així. Com va ser el dia de la banda rural? Va ser esta setmana o la passada? Fa pocs dies. Fa poquet, sí. Totes les imatges que apareixien eren de dones, o llaurant, o enlaixant la mà, o en les vaques, o en les cabres, o fent alguna... Bueno, sempre feines relacionades amb el sector primari, no? Dia de la Mujer Rural, i necessàriament la imatge havia de ser la d'una dona o treballant la terra o treballant en els animals, o bueno, pescant també és de veres que últimament també s'inclou allí i també apareixen, des de les dones rurals, apareixen dones pescadores. Però és que és això el que deies, no? Una metge, una mestra, una cambrera, una cuinera, una... És que qualsevol, o sigui, no és la feina del sector primari el que determina que sigues una dona rural. No hi ha unes lleis que faciliten l'accés a la terra. Després, un problema més, que l'accés a la maquinària agrícola per treballar la terra és molt car. Si tu t'has de comprar un tractor i val 50.000 euros, que és un negoci que es comences que no tens res, com s'ha d'incorporar gent jove? Els únics que s'incorporen és perquè els seus pares estan treballant a la terra, alguns, i poden continuar una mica el negoci familiar. Però és que, en tots els sentits, és molt complicat treballar avui al camp. I això no hi ha manera de fer-ho comprendre a les administracions. Van canviant de partits polítics des dels anys 80, tenim totes les competències exclusives, la Generalitat Valenciana, hi ha molts de diners a nivell europeu per fer projectes i no hi ha manera de tirar això avant. Perquè s'aposta per model turístic, clarament, com està demostrant ara la crisi esta, que se desmunta el model turístic i no hi ha una alternativa darrere, com podia ser, per exemple, el camp. No s'ha contemplat mai com a alternativa perquè la gent es guanyi la vida des de fa molts anys. A menys que siga per muntar un negoci turístic. Entonces, torna-li la trompa al xic. Però bé, el cas és que intentem, per exemple, parlar de projectes relacionats amb l'agricultura o amb la ramaderia i al final el que veus és que cap on s'enfoquen les coses de cara a que la gent torni a viure als seus pobles o que qui està es pugui quedar o que vinga gent de qualsevol altre lloc a viure, l'agricultura i la ramaderia és com a que no existissin i si existissin és només, o sigui, les úniques coses que pots plantejar han de vindre relacionades amb el turisme. Sí, pots fer oli, però has de fer oli en esta presentació perquè esta és la que es vendrà a la personeta que ve a passar el dia ací i a fer una excursioneta i no va emportar-se la garrafa de 5 litres, sinó que la presentació que has de fer és la de la botelleta menudeta, que és la que es podrà emportar en una bolseta.